Hola a tots i a totes, us vinc a presentar l'agenda escolar del medi ambient d'aquest curs 2022-2023. És una agenda que ha fet la Diputació de Barcelona per nosaltres, per organitzar-nos el nostre dia a dia a l'institut i alhora ens dona eines pràctiques per millorar la qualitat de l'aire. Ara us ensenyaré tots els detalls de l'agenda perquè li pugueu treure el màxim suc. Us confesso que no ve embolicada com aquesta, sinó que ens l'entreguen a pèl. Però tot i així, jo l'he embolicada amb tela perquè soc molt fan de la tècnica Furoshiki. Tries una tela d'estampats que t'agradin, la retalles i emboliques el regal. La persona que rep el regal es queda amb el tros de tela i el continua circulant amb un nou regal per a una altra persona. I així, evites embolcalls d'un sol ús que són antiplanet total i personalitzes encara més el regal. D'acord, anem a l'agenda. Com les agendes de cursos anteriors, és de mida mitjana, sense anelles i amb colors mate a la portada. Bé, com veieu, el títol de l'agenda és 365 dies per millorar la qualitat de l'aire. Seria molt incoherent que l'agenda no estigués feta amb criteris sostenibles. De fet, està impresa en paper 100% reciclat, amb blanquejant lliure de clor i amb fusta de boscos de gestió sostenible. Vaja, tan orgànica que te la podries menjar. Per dins, l'agenda té un primer espai dedicat als horaris trimestrals, així com el calendari anual de tot el curs. L'agenda està en format setmanal i a dalt trobem una frase cèlebre o alguna afirmació per reflexionar. I com sempre, al final de tot trobareu les diades internacionals i els stickers. I de què va l'agenda aquest any? Doncs encara no l'he llegida, però suposo que va de joves i arenet, per lo que veig a la portada. De fet, si vas a la intro, hi ha un munt de joves. Espera, no, són quatre que van creixent. Ostres, aquest aquí està calb. Ui, què és això? Val, ja m'he mirat una mica més. És com un còmic que parla de la vida de quatre joves. No us dic més perquè ja he parlat massa al principi, però només que sapigueu que parla de la vida de quatre joves d'entre 14 i 15 anys i que es van fent grans a mesura que passa el curs. Entre més i més hi ha la seva història i es va veient com les seves decisions impacten a la qualitat de l'aire i com la qualitat de l'aire impacta en ells. A més, aquí hi ha uns QRs que enllacen a vídeos per aprofundir en cada tema. M'agrada, no és la típica agenda de boomer. Va, segur que ens serà superútil per organitzar-nos i ens farà reflexionar sobre el poder de les nostres decisions a l'hora de millorar l'aire que respirem.